Molt bona nit, això era el 1965, eh? amb Duke Ellington, per tant, música, el nostre artista Joan Miró, pintura i poesia. Eh? En Miró deia, no distingeixo entre poesia i pintura. Aquest és una mica el leitmotiv que ens ha inspirat el que avui us parlarem. Eh? Estem aquí per presentar el llibre Miró i els poetes catalans, una edició de fa tres mesos d'Enciclopèdia Catalana. Eh, us presento un moment el Baby. Eh? És un gran llibre, són dos llibres amb un estoig, un gran llibre eh, que a en Vicenç li agrada dir que és un llibre de llibres i realment ho és i del qual en parlarem aquest vespre eh, que conté unes 250 dibuixos de Miró Eh, quan va treballar eh, amb els poetes de la seva generació i un llibre que li diem el llibre d'estudi, però que és un gran llibre, també un gran document sobre la relació de Miró eh, amb els poetes amb els que ell va treballar. Us en parlarem al llarg del vespre. Us presento un moment els que us parlarem aquest vespre, encara que tots són persones molt conegudes, la Rosa Maria Malet, Eh, directora de la Fundació que avui ens acull, a qui li agraïm l'hospitalitat doncs, i la implicació en tot el projecte. Ella està a la Fundació Miró des de l'inici d'aquest edifici de la Fundació, de l'any 75, i n'és la directora des del 1980. En Xavier Antic, doctor en Filosofia, professor d'Estètica i de Teoria de l'Art a la Universitat de Girona i patró de l'Enciclopèdia Catalana. Xavier, bona nit. I en Vicenç Altaió, que no sé com definir-lo, diuen, la Viquipèdia em sembla que deia que ets un agitador cultural, ets poeta, és assagista, és un home inquiet, és un gran estudiós, un gran coneixedor de Miró i avui està aquí per suposat com a, a, a creador d'aquesta obra i autor del llibre d'assaig que, que l'acompanya. I un servidor que sóc, el director de l'Enciclopèdia Catalana. Veig moltes cares conegudes, Saludo al Daniel, Giral Miracle, al Frederic Amat, amb la llum no els veig massa, al Pere Jaume, que l'he vist per aquí abans, el president de la Fundació Enciclopèdia Catalana, Antoni Sobirà, en Carles Duarte, eh, benvinguts, per, gràcies per acompanyar-vos avui eh, i, i passem una un bona estona presentant aquest llibre. Els, els fundadors de l'enciclopèdia, fa ara 50 anys, Eh, tenien aquella dèria que deien de, de, de volem explicar Catalunya als catalans i al món i volem explicar el món al català. I van començar a fer doncs, una enciclopèdia universal, una geografia de Catalunya, una història natural, una història de l'art romànic de català. Bé, tot això eh, són obres que en diem de coneixement i són obres que, que avui es troben al, a l'internet. Hi ha un cercador que és enciclopèdia.cat i allà hem basat tot aquest coneixement generat al llarg dels, dels anys del nostre país, del món, tot explicat en català. Per què us dic això? Home, eh, per veure un pèl l'evolució que ens porta avui eh, cap aquí. Eh, avui presentem aquesta obra de Miró i els poetes catalans. És, una, eh, és la tercera d'una sèrie de monografies sobre artistes catalans universals. Vam començar l'any 14 amb, amb Joan Brosa, la poesia visual. Vam seguir l'any 15 amb l'obra catalana de Pablo Picasso i el 2016 hem fet eh, Miró i els poetes catalans. Busquem una temàtica, busquem un tema eh, d'interès general, inclús mundial, eh, i entrem. Eh, M'agrada pensar que, que aquests tres grans artistes catalans tenen en comú una certa visió de que l'art modern no pot renunciar a les arrels i a la terra. Eh? És fàcil imaginar-nos aquest eh, aquest vincle. I això lliga molt bé amb enciclopèdia quan us deia que eh, nosaltres també ho veiem una mica així. Diguem, nosaltres a partir de les arrels nostres catalanes mirem el món i mirem a la universalitat. Eh, I el que pretenem, doncs, continuem sent fidels a aquella frase d'explicar de, el món i d'explicar Catalunya al món. Eh, la nostra editora de a la casa li diem del llibre petit, el que es ven a llibreries, sovint diu, quan presentem algun llibre així si una mica especial, que un llibre és el resultat d'una cadena d'entusiasmes. Jo us vull relatar breument la cadena d'entusiasme que ens porta avui fins aquí i que jo crec que no està esgotada i que continuarà. Eh, tot comença eh, amb l'equip editorial d'Enciclopèdia, en Francesc Boada, que el tenim aquí, que va estar a l'origen de, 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 del projecte del Miró i els poetes catalans, remenant els catàlegs Kramer de llibres il·lustrats per Miró per decidir que efectivament aquí pot haver-hi un tema. Eh? Eh, anem a buscar l'especialista, qui és l'especialista? De seguida, donant veus, arribem a Vicenç Altaió. Vicenç Altaió, gran coneixedor de l'obra de Miró i, i, i de la poesia catalana contemporània, eh, es concreta la idea. La idea no és més que recollir en un llibre els dibuixos de Miró publicats en llibres, carpetes i quaderns que es van publicar en poetes contemporanis d'ahir del, del segle XX, poetes catalans. Eh, I aquí es fa doncs, una selecció de 22 obres publicades entre els anys 1927 i 1981 amb poetes que van des del seu contemporani i gran amic Foix, fins a Pere Ximferrer, contemporània nostra, eh, avui aquí, amb el petit lapsus dels anys de guerra i postguerra que no va sortir cap, eh, cap publicació. Però, si no, recollim doncs, aquestes 22 publicacions, totes elles amb tiratges limitats, avui en dia ja no es troben, però eh, afortunadament estan a l'arxiu de la Fundació. Eh, identificat el projecte, calia poder-ho tirar endavant. Dos parts molt, molt importants. La Fundació Miró, depositària eh, de l'arxiu, i els hereus de Joan Miró, eh, gestors dels drets, de, de, en aquest cas, doncs, d'en de Joan Miró. Eh, val a dir que amb tots dos va ser molt fàcil. Eh, els hi va agradar el projecte, es van entusiasmar, la Fundació Miró ens va obrir les portes a l'arxiu, em diuen que amb la delicadesa dels guants de la Íngrid i a l'ull del fotògraf Gasull es van fer les reproduccions que permetien després eh, realitzar l'obra i la Fundació Miró, doncs amb els hereus en Joan Punyent, Punyet i la Lola Fernández també eh, van donar certament totes les facilitats perquè pensaven que aquesta obra valia la pena eh, tirar-la tirar endavant. Eh, faltava la realització, llavors entren ja les fases editorials, disseny, maquetació, producció, eh, bé, tothom eh, entusiasmat, involucrat en el projecte. A finals de juny o de l'estiu tenim el llibre i llavors cal divulgació i comunicació. I aquí tenim, diguem, a, a l'equip de, de venedors i comercial de l'Enciclopèdia Catalana, eh, que s'hi ha posat a treballar i, i que la veritat estan portant aquest llibre a molts racons, de, de, ja, ja no només dels territoris de parla catalana, perquè mira, és tan universal que de tant en tant doncs, doncs es fa alguna venda fora del nostre territori a persones que potser ni tan sols parlen el català. Aquesta cadena, per tant, eh, d'entusiasmes és la que avui aterra aquí per presentar-vos eh, aquesta obra. I doncs jo us deixo llavors en mans de les persones que parlaran a continuació, la Rosa Maria I, el Xavier Antic i Vicenç Altaió, que ens fa, com a autor de l'obra ens, ens farà una cluenda ben rodona.